Andrés Climent és un jove infermer graduat per la Universitat d'Alacant que ha començat una gran aventura en Quènia per tal de formar en salut a la població. En pocs mesos d'estància allí ha desenvolupat un projecte d'intervenció comunitària amb el recolzament de la universitat i l'Associació d'Infermeria Comunitària. És difícil perquè és un context totalment diferent, amb una cultura totalment diferent, Eh, diferente y lo que era fundamental era identificar líderes comunitarios y a partir de la identificación de esos líderes eh, poderes comenzar a trabajar. Es gente que sabe leer, escribir y tiene un interés preferente en cuanto a ayudar a la comunidad y son gente que nada, las en, les damos conocimiento para que ellos puedan trasladar ese conocimiento al resto de la comunidad y mejorar así en conjunto el, la salud de toda la población turcana. L'equip està format per dos infermers a la Cantins, Andrés i Elena, un altre local, els líders comunitaris o traductors i el conductor, amb l'ajuda del qual poden desplaçar-se pel districte de Turcana en busca d'aquestes comunitats nòmades per transmetre les nocions de salut bàsiques. No les hablamos de la diabetes, el tabaco, no, las drogas, no. Les hablamos de te tienes que lavar una vez a la setmana. Com te tienes que lavar? Tienes que usar jabón. Eso para ellos Ellos a lo mejor se lavan una vez al mes y cuando se acuerdan, sin jabón, sin a lo mejor la ropa no la tocan. Nosotros les hemos enseñado que tienen que lavar la ropa, tienen que lavarse ellos, tienen que lavarse todo el cuerpo y tienen que usar jabón. O cada mañana lavarte los ojos a los niños, eso les va a prevenir de múltiples enfermedades, la más importante es el tracoma y estamos junto con un equipo de oftalmólogos reduciendo está casi erradicado gracias a solo lavarse los ojos. Així, els fan arribar coneixements d'higiene, de salut bucodental, els recolzen en campanyes de cirurgia i també els ajuden a millorar les pràctiques d'assistència en part que duen a terme les dones més majors de les comunitats. Tenim un grup xicotet al, a les quals li ensenyem els nostres costums, ells ens ensenyen les seues tradicions i arribem a, arribem a un termini mig en el que bueno, pues, eh, intentem aconseguir la millor atenció per a les dones embarassades de en el moment del part i després del part. Els infermers han après a deixar de banda les tècniques i s'han involucrat per formar part activa de la comunitat. Eres tu i la gent d'allí. No necessites material, no necessites guantes, agujas, medicines, solo necessites treballar con ells, estar allí i involucrar-te con ells, ser uno más. Amb gestos tan bàsics com llevar-se les mans o la cara, s'han salvat moltes vides al llarg de la història. I ara, gràcies als teus infermers, se'n poden salvar moltes més a Turcana.